del 7. I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa. Però saps què? Ha estat superguai! On és el meu collar? Tinc una idea. M'han robat el collar. Vine, por favor. Ara bé. Que bé, ja és aquí, ja ha arribat. Què és això? Res. No tinc res. Res. És el meu collar! No. I ara anirem a la policia. No! I d'on estan passant? No.